Tina. Vale. Parlem de teatre a la 52 edició de la Fira del Llibre i parlem de Shakespeare en Berlín, de Gemma Cardenya, un llibre publicat per El Petit Editor. Gemma, benvingut a la Fira del Llibre, així a Jardins de Vivers. Presenta Shakespeare en Berlín. Shakespeare en Berlín és una obra de teatre i jo sempre dic que el teatre, quan ja per fi està editat, té una altra vida, té una segona oportunitat. I és el moment de que Una, la tinga. dos o tres. O tres, clar, depèn dels que el lector vulgui, no? Però és un text que parla de l'ahir, però que parla d'avui. És una història que té lloc a l'Alemanya, el moment de l'ascens del nazisme a Alemanya, entre els personatges molt anònims, molt normals, i com la seva vida en uns quants anys, en 13 anys o 14 anys, canvia des que comença el primer punt d'inflexió, que és l'incendi del Reichstag, fins al després de la guerra, de la postguerra, com la seva vida es ve interrompuda per tota aquesta amalgama de coses que passen en aquests anys tan terribles. Però és una reflexió de com el passat encara està tan present, del perill que tenen determinades actituds i determinats posicionaments polítics. I jo crec que és una història que arriba directament a la gent, perquè l'empatia que es produeix entre l'espectador i els personatges és molt gran. En 5 minuts, només començar la funció, ja te n'adones que realment estàs davant d'una cosa que coneixes, que és molt perillosa i que afecta realment a la vida de tots. Sempre que s'ha estrenat una funció i que ja ha tingut vida, per això parlava de la segona vida, ara ve la part de l'espectador, que és el més bonic, que és quan l'espectador pot somniar i pot trobar les seues coincidències i reflectir tot el que ell pensa d'un tema que desgraciadament coneixem prou, però que sembla que no lo suficient com per a detectar el perill. I jo crec que és una funció d'advertència, de que les coses poden tornar a passar i de que estan a les nostres mans, que no passen una altra vegada. No passa una altra vegada. I Shakespeare una constant en la teva producció dramàtica. Sí, Shakespeare és una constant i en la meva vida. En la meva vida, jo crec que... Forma part, ja és un mode de vida, sí. Sí, és un amic, és un amic. Jo sempre parlo de Willy, ja no parlo de Shakespeare, i sí, per a tot. I a banda de les meves obres, jo he treballat molt i he fet adaptacions, continuo fent-les. Estic ara precisament fent un taller d'una altra obra seva, el Trabajos Amor Perdidos. Sí, és un personatge que jo crec que va tindre una llum molt especial, que va saber captar la universalitat de les coses, no el localisme, i sobretot que va conèixer molt bé l'ànima humana i l'esperit del ser humà. I jo crec que això és la virtut, la gran virtut de Shakespeare, de que mai passa de moda, de que sempre estigui ahí present, i jo crec que quasi tots els autors han agafat una miqueta de Shakespeare, perquè en les seues obres està tot. I ara, en llibre, a més en una edició molt acurada del Petit Editor. L'obra va ser estrenada l'any passat. Sí, l'any passat, a finals, a Barcelona. I ara en llibre. No se publica massa sovint teatre, no? Les obres dramàtiques no passen, és un gènere literari. Com se valoren, com valoreu? Imagina que la gent del teatre és molt contents en que hi ha editorials que animen per el teatre, però a mi m'agradaria fer la pregunta, i la pregunta és per què hi ha tan poc lectors de teatre? Jo crec que és com tot, jo crec que és costum, en definitiva. Jo crec que el teatre està com la part d'arts escèniques, està ahí, però com a lectura jo crec que la gent encara no està acostumada a agafar un llibre i als diàlegs, i a llegir només diàlegs, que és bàsicament el teatre. Jo penso que és molt més bonic perquè és més fàcil somniar amb els diàlegs, però no ho sé, és trist. Jo també penso que la responsabilitat és de tots i de les editorials també, clar, si no té una eixida real de venda, òbviament no ho fan, per això tenen tant de mèrit
que encara n'hi hagi editors locos que tinguen les ganes i les forces de publicar i de fer conèixer el teatre, en definitiva. Perquè això també repercutís en el teatre, clar. També este llibre compta en un pròleg de Vicent Monsonís. Exacte, un pròleg molt bonic, molt acurat i jo crec que també molt encertat perquè Vicente coneix molt bé la meva obra i jo crec que també saps de les meues obsessions i les meues o la temàtica repetitiva que jo puc tindre, perquè tots la tenim, i jo crec que està molt encertat i jo em quedo en el final d'aquest pròleg que diu lean i piensen, que jo crec que el teatre està per això, per a fer reflexionar, per a emocionar, per a commoure i per a agitar també consciències, i això Vicente ho ha captat molt bé. Has variat molt el text que se va estrenar a este test que has donat a la impremta? No, la veritat és que no. I crec que és de les vegades que és més fidel, realment, a la posada en escena. No, perquè jo crec que és un text que a mi va costar molt. Jo esta idea la porté quasi 30 anys al cap. Era una qüestió que no sabia molt bé com posar-la en blanc sobre negre. I finalment, quan ja estava presa la decisió, jo crec que ja estava molt clar que era així i no ha canviat. Jo crec que el públic, si ve a la funció, que la pot veure este dijous, que l'estrenem per fi a València, a la sala Rusafa, que hem estat a Barcelona, a Sevilla, a Mallorca i per fi venim a casa. Per fi arriba a casa. I jo crec que el públic, si veu la funció primer i després llegís l'obra, se n'adorarà que realment és la mateixa funció. Pues la tenim ahí. Shakespeare en Berlín, Gemma Cardenya, un llibre publicat per el Petit Editor. Sí. Un plaer haver parlat igualment i haver presentat este llibre a la 52a edició de la Fira del Llibre en els Teatres de Viver en un dia tan lluviós com avui. Aquests dies no passen a Berlín. No passen a Berlín, desgraciadament no. Un plaer. Gràcies, igualment. Hola. El club de fans.